xarxa de biblioteques de Menorca ha obert un blog que es diu Biblioconfinats, amb la finalitat de difondre recursos digitals gratuïts, literaris i culturals en general. S'han creat recursos propis, tot gravant vídeos amb informacions diverses, especialment com funcionen alguns serveis i engegant algunes activitats que es faran de manera virtual. Una de les quals serà l'explicació del funcionament de la plataforma de préstec digital eBiblio. L'altra és una crida que es farà perquè les persones que ho desitgin es gravin recitant un poema. A partir d'aquestes accions individuals, es crearà un vídeo per al Dia de la Poesia, dia 21 de març. També es gravaran persones llegint contes o fragments d'obres en la participació virtual dels clubs de lectura. Des de la xarxa de biblioteques de Menorca es vol convertir el confinament en una oportunitat per llegir més i xalar en productes de cultura i oci al nostre abast.